Así com Ilías Henry Valor de Picanya van presentar conjuntament durant el curs 2022-2023 el projecte Cantina S3. Ara desitgen compartir la seva experiència i convidar a totes aquelles persones i entitats que treballen per millorar l'alimentació de la joventut, amb enfocament en les tres S's: la salut, la sostenibilitat i la solidaritat. Aquest projecte que continuarem i pues ser més saludables. I fora del guió, un moment, també he de dir que jo no vaig acabar en parell, que sé res ni res, però sí que volia dir que n'hi ha que ser saludable, n'hi ha que fer esport i tal, i espero que tots esteu així i sapigueu que és el més important fer esport, menjar bé i agafar la nostra iniciativa. Moltes gràcies. Gràcies a la gran implicació de l'alumnat en la cantina S3, aquests són capaços de fomentar hàbits alimentaris saludables, desenvolupar el pensament crític i potenciar la seva autoestima i lideratge. Aquesta iniciativa no només millora la salut dels estudiants, sinó que també fomenta valors importants com la cooperació i la responsabilitat social. Què et pareix la iniciativa d'aquest nou projecte de la cantina? Una meravella. Sincerament, un projecte educatiu, participatiu, comunitari, ben conduït, i el que ja heu presentat en uns resultats fabulosos. Com creus que serà l'acollida d'aquest nou projecte entre els altres centres educatius? Jo crec que molt bona i molt adequada. És un moment interessant per a fomentar tot el que és l'alimentació saludable. Durant el curs escolar, els joves van reiteradament a la cantina de l'institut. Malauradament, en molts llocs, l'oferta alimentària no és la millor. Gominoles, begudes dolces, aliments ultraprocessats, entre altres. Però a l'IES en Rivalor de Picanya, les mares, els pares, els alumnes, la comissió escolar i els professors van unir forces per crear el projecte Cantina S3. Aquesta és una versió saludable, sostenible i solidària de la cantina escolar, que compta amb el suport del sector públic, privat i de la comunitat. Què et pareix el projecte de cantines de tres? Me pareix una iniciativa superbona, sobretot per la part que fa que vosaltres vos impliqueu, que al final fomenta que es dissenyen estos menús, que està tot boníssim, tinc que dir-ho, i que al final siguen un menús que no només és una degustació, sinó algo que podeu continuar menjant, almenys en l'escola, i el que s'anima a cuinar en casa també. Com penses que podríem difondre aquest projecte? A veure, el primer, fer xarxa amb l'entorn més directe, des dels comerços locals que estan subministrant-vos per a apoyar al resto, les associacions que puguen haver en el vostre entorn, sobretot de veïns, d'ames de casa, de persones jubilades que també tenen molta consciència de la proximitat encara i de la temporada, i després amb les administracions, les escoles entre elles i els estaments de salut i salut pública que també tenen molt a dir. Bueno, i agricultura, encara que ja heu fet una crida així important, però picar a totes les portes i facilitar que és un projecte de bona pràctica que podeu transmetre a altres escoles que estiguen interessades i veure que es pugen. Que la part burocràtica, diguem, que era obrir aquesta punta de llança i redactar la cosa inicial, està feta, i ja que està fet es pot rebotar i es pot aprofitar des d'altres estaments. Com creus que la dieta influeix en el nostre dia a dia? Ostres, de totes les maneres. El primer que fas de matí és des de dejunar o deuria. Des del primer hora del matí fins a última hora, tot el dia estem menjant. I llavors això determina com socialitzem, que en Espanya i en València som molt de la cultura de la sobretaula, les decisions importants es prenen en taula, en la família estem a taula, els diumenges estem a taula, la paella la fem en taula. Vull dir, al final no és només la part nutricional de com això biològicament s'assimila, sinó també un instrument a través del qual tu te relaciones en el teu entorn i en les persones que t'envolten. Vale. Doncs la cantina S3 me pareix una iniciativa molt bona i destacaria fonamentalment, m'agrada molt, i per això m'havia preguntat a vosaltres, que la participació de vosaltres, de l'alumnat, és fonamental. Quina creus que va ser la nostra reacció a la vida radical que va haver-hi? Ole! Doncs no, la particularitat de que, no ho diré ara públicament, com us ho dic a vosaltres,
jo sóc estudiant de l'IES, és el meu institut. Jo estava treballant allà i col·laborant en el projecte i estava pensava que anava a ser un xoc, però que con tot els canvis al principi són difícils, però després la gent s'acostuma i sobretot veu el benefici. Jo crec que vosaltres heu identificat ahir els punts forts que té aquesta proposta. Casi és una pregunta per vosaltres. A veure, està bé. A veure, pensar està bé. El que passa és que el canvi tan radical, perquè estàvem acostumats a xiqueries, a de serveis, i podeu continuar menjant-les, però no al centre educatiu, amb precaució. Proposes algun nou producte per a... Doncs és veritat que encara no m'ha donat temps a tastar-los, però ja s'ha tastat en altre component. I jo pense que tot el que siguen entrepans, que l'única cosa processada que tinguin siga el pa, i ser creatius en el que el contingut és entrepans, que hi ha una cobertura, que siga... No sé, però sé que n'hi ha alguns, però jo trobo que per ahí pot anar snacks, més snacks saludables. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Espero que siga endavant i que pugui donar a terme en altres instituts també. Creus que la teua dieta influeix?